El gravat, al meu entendre, és la més democràtica de les belles arts, perquè és la tècnica que pot assegurar l'accés de la majoria de la població al coneixement de la història i de l'art, tenint en compte que les grans peces artístiques estan en llocs molt particulars, o en les catedrals, o en grans basíliques, o als convents. Per tant, per conèixer obres de Rafael, o de Miquel Àngel, o de Durer, l'única possibilitat que té la majoria de la gent és l'accés a través dels gravats. A l'exposició es poden veure gravats de dos tipus. Hi ha gravats de tipus històric, que representen els fets, com ara la Confessió d'Habsburg, o les batalles, o els retrats dels principals personatges, tant dels reformadors protestants com dels reformadors catòlics o d'aquells que intervenen en guerres de religió, per exemple, però també hi ha una part de gravat artístic, que és aquest gravat de translació, com grans obres de la pintura i de l'escultura són posades en paper, són impreses, per fer una difusió àmplia a través de tota Europa. Aquesta exposició té com a objectiu presentar, commemorar els 500 anys de la Reforma Protestant. La Reforma Protestant és segurament el fet històric més important a Europa abans de la Revolució Francesa, tenint en compte que es produeix en un període on coincideixen tres revolucions. Per un costat hi ha una revolució tecnològica amb l'aparició de la impremta i del gravat. En segon lloc, és una revolució teològica. S'havia intentat abans la reforma de l'Església catòlica, hi havia hagut els càtars, hi havia hagut els hussites i altres moviments, però per primera vegada i gràcies a la impremta, les doctrines reformades s'expandiran per tota Europa. I la tercera revolució és una revolució de l'espai i del poder. De l'espai perquè és subsegüent al descobriment del nou món i per tant canvia la perspectiva eurocèntrica d'alguna manera, i en relació al poder perquè és el triomf de l'humanisme i del renaixement. Per primera vegada les llibertats individuals i la formació dels governants seran importants a la història de la nostra civilització. Nosaltres presentem els fets i posem en pla d'igualtat el que va ser la Reforma Protestant, el que va ser la Reforma Catòlica i com es van presentar. Com la imatge va jugar un paper en la confrontació teològica. Per exemple, els protestants van posar més l'accent en les paràboles com a model de vida, mentre els catòlics van posar potser més l'èmfasi en els miracles, perquè era l'afirmació de la divinitat i de la força taumatúrgica d'aquesta divinitat. Teològicament és una exposició també molt rica, perquè és una aproximació diferent al misteri, diferent a l'estructura de l'Església, a la doctrina, i diferent també pel que fa a l'aproximació dels personatges. Per exemple, és diferent la simbologia dels sants al món catòlic que al món protestant. Al món protestant són més exemples de vida, mentre que al món catòlic són mediadors. Per tant, tot aquest joc espiritual el pot trobar també l'exposició, perquè és evident que hi ha una dimensió espiritual darrere dels gravats, darrere del que els gravats volen manifestar. Hi ha molts gravadors que alternen treballar pels catòlics o pels protestants. Vull dir que la seva fe, la seva pertinença religiosa no condiciona per a qui treballen. A l'exposició hi ha 260 obres, entre gravats, alguna escultura, llibres, objectes. Per tant, jo el que recomano és que vinguin, perquè hi ha una gran riquesa intel·lectual, perquè hem estat 3 anys per preparar aquesta exposició, però també una gran riquesa artística, perquè hi ha obres extraordinàries. Cadascú trobarà en alguna d'aquestes obres una afecció particular.